Mireu quants premis de qui són. Estos premis els ha guanyat tots el Colom denominat Metralla, un senyor Colom. I l'ha criat vostè? Sí, és meu, l'ha criat jo. Ja he nascut en ma casa. Molt bé, i no ens l'ensenyarà? Anem. És així, no? Vale. Hem vingut a Real al colomer de casa del tio Vicent, un professional de 81 anys que pràcticament tota la vida ha sigut colombaire. Ens presenta el seu campió. Este colom té 5 anys, És un gran colom, I a veure, per què és un gran colom? Perquè ho té tot. És un colom conquistador de la hembra, és un colom que sap anar, que sempre la porta morro. És un colom que està molt rebé. En resum, Metralla és un fora sèrie. Mireu en quins colors més bonics l'ha pintat. Una a la verda, l'altra roja, dignes d'un colom de competició. De gran competició, comprens? Perdó, de gran competició. Metralla, si on el veieu, és un esportista d'elit. Ara vos vaig ensenyar el treball d'este colom i com l'entrena jo el colom. A això han vingut, tio Vicent, a veure com s'entrena un gran campió. Atenció, que comença l'entrenament. Metralla el campió i ja al terreny de joc amb una companya. Després el tio Vicent hi afegix contrincants. Ara el toscaet. Este és azul. Els jugadors encara estan eixint dels vestuaris, o millor dit, de les gàbies, quan arriba Àlex, el veterinari dels coloms de competició. Santín, com estem? Molt bé. Mira, Alejandro, si Estàs estem... entrenant? Entrenant el ganaet, a veure, per després demà. No, vaig que no tinga moltes ganes d'eixir. Què fem? Però és el que competís o és Metralla? No, el que competeix és el Metralla. Metralla és el que té esperances, no? Sí, mira, així, veus? Sí. Pues ara després anirem a la clínica i li farem una revisió, a veure si està fort per competir. Els coloms volen per damunt dels terraix de Real, cap ací, cap allà. El cel sencer és el seu camp d'esports. Al principi no entenem massa què fan. Ara això és el més paregut a una competició. Tots els coloms van darrere de la coloma i el que més temps passa en la coloma, al final és el que guanya. Ah, ja ho veig. El millor colom és el que millor sap perseguir a la coloma sense fer-la patir, En el moment la coloma, el jutge veu que se li està fent mal, para la competició i lleva la coloma perquè no sofrisca ningú dany. Per això els colombaires pinten els seus campions per distingir-los bé en l'aire. Veieu Metralla, l'estrella de l'equip? No sap que l'espera una revisió veterinària. Ai, quina vida més dura, la de l'esportista. Metralla, el colom campió, va camí de la clínica amb el tio Vicent. Demà té competició i Àlex, el veterinari, ha de comprovar que està en plena forma. Molt bé, Vicentín. Anem a veure Metralla. Vale. Com està des que li ficarem les vacunes? Molt bé, molt bé. Li ha anat tot molt bé. Li ha anat bé. Li ha anat molt bé. Te'n recordes que estava primer i li ficarem un pienso especial? I jo creia que tenia cucs, allò que em donares també li ha anat molt bé. És important, cada 3 o 4 mesets, que el tinguem bé de cucs, perquè estarà més fort. Però bueno, anem a veure com està per demà. Com te les sabes? Està volant bé? Sí, el problema és d'ara vola bé. Però vaig veure l'últim a pegar un poc fatigat, Res. Home, sí que és de veres... Sí, no, així no puc que jo... Sí que és de veres que està un poc pàl·lid, Sí, així no com si fos pàl·lid, sí. Des de luego, conjuntivitis no en té. No. Vale. A vos si quieres ir ulleres. No. Per ara ulleres no, però Àlex sí que ha notat que està un poc pàl·lid. Entonces demà hi ha esperances? Sí, a veurem. Jo crec que sí, el colom el veig molt bé. Vaig a agarrar-li una mostreta, Sí. vale, a veure si encara li queda algun cuquet. Eso és, sí. Ara el que anem a mirar és si li queda algun paràsit intestinal o alguna bactèria negativa que pot disminuir el seu rendiment en la competició. Perquè Metralla, no ho oblidem, rep les atencions d'un esportista d'elit. El colom està sotmès a molt d'esforç i, igual que els deportistes, quan estan sotmesos a molt d'esport, poden tindre problemes d'anèmies, de disminució dels glòbuls rojos i això mermar també la seva capacitat per competir. Esperem que l'anàlisi isca bé, no siga cosa que demà no puga participar. Res, se veu molt de contingut de fibra, però està molt net de paràsits i de bactèries. L'animal té una bona nutrició i pareix que el tractament que li farem pels paràsits intestinals ha fet efecte perquè està completament neta la mostra.
Bona notícia! Segons l'anàlisi Metralla, el colom de competició està perfectament. Molt bé, Vicentín. L'anàlisi és així molt bé. Vale? Tot allò que tenia ja no ho té. El que sí que és de veres és que està un poc pàl·lid i du molta càrrega de competició. Han recordat, antes de competir, de donar-li el pienso especial i jo el deixaria una temporada descansar. Metralla pot competir demà. Després, Àlex li recepta descans. I tindrà que descansar entre mes i mig sense competició. Vale? I repassarem les vacunes a veure si les tens totes ficades. Molt bé. Ja ho heu vist? Anava en sèrio quan deien que a Metralla el tracten com a un esportista d'elit. El colom de competició té que estar com un deportista de primer nivell. Tens que controlar-li molt bé els entrenaments, molt bé la dieta i sobretot el tema de la salut. No pots descuidar les vacunes, no se poden descuidar les desparasitacions i necessita els seus descansos. Un colom que no descansa, al final no rendís el que té que rendir. Ens ho apuntem i a veure si demà s'apunta una victòria més.